Hola, què tal? Molt bona nit. Avui ha començat a tot Catalunya la campanya de vacunació contra la grip. Els professionals del Consorci Sanitari de Terrassa preveuen una afectació de la grip aquest hivern similar a la de l'any passat, quan es van registrar 2.000 casos a la nostra ciutat. Us ho expliquem en uns moments, abans altres titulars d'aquest dilluns 13 d'octubre. El carril Busbau dobla la seva utilització en l'últim mes. L'obertura permanent i en els dos sentits d'aquesta via ha permès un major volum de trànsit. La jornada professional de comerç de Secot se centra en el coneixement dels perfils de client. Conèixer les seves decisions de compra i les tendències actuals són clau per definir una estratègia efectiva de venda. El Consorci de Residus impulsa una campanya contra el malbaratament alimentari. 86 restaurants hi participen, possibilitant als clients emportar-se les restes de menjar a casa. L'Atlètic no podrà ser als vuitens de final de l'Eurohockey League després de quedar eliminat a la primera ronda d'aquesta competició. Ahir els de Roger Pallarols van guanyar per 4-1 al Kelburn, insuficient perquè l'average amb l'Arminen els deixava fora. Millor li van anar les coses al Terrassa, que suma 3 victòries consecutives. Aquest diumenge ha derrotat el Martinenc per 3-0, completant una setmana rodona de 9 punts de 9 possibles. Tots els ciutadans que es vulguin vacunar contra el virus de la grip ja poden fer-ho des d'avui. L'any passat a Terrassa es van registrar 2.000 casos i els professionals sanitaris preveuen que aquest hivern serà el nombre molt similar. Aquest dilluns ha començat a tot Catalunya la campanya de vacunació contra la grip, que durarà 2 mesos. La previsió és distribuir 1,2 milions de vacunes arreu del territori. El Departament de Salut de la Generalitat hi destina aquest any un pressupost de 4,42 milions d'euros. A Terrassa, tots els ciutadans que es vulguin prevenir d'aquesta malaltia poden adreçar-se als centres d'atenció primària, tant del Consorci Sanitari de Terrassa com de Mútua de Terrassa, que ja han començat a subministrar la vacuna. És important fer-ho com a mínim un mes abans que arribi el fred. El període més infecció generalment és cap al mes de desembre. Generalment és quan baixen més les temperatures i fa més fred. El que passa amb el canvi climàtic aquest, de vegades arriba al desembre i no fa tan fred, però es considera quan baixen les temperatures, que és quan ja puguin haver-hi més infeccions de la grip. Com sempre, l'objectiu de la campanya és protegir de la grip els principals grups de risc: dones embarassades, persones de més de 60 anys i pacients amb patologies cròniques, a més de treballadors sanitaris, personal d'institucions i persones ingressades a residències geriàtriques i centres sanitaris. El Departament de Salut ens demana un 55% de la població de majors de 60 anys amb factors de risc, que hem d'intentar tenir vacunats tota aquesta població. L'any passat ho vam aconseguir i esperem que aquest any també ho aconseguirem. Els professionals del Consorci Sanitari de Terrassa preveuen una afectació de la grip aquest hivern similar a la de l'any passat, quan es van registrar 2.000 casos. No deixem els temes sanitaris perquè l'Agència de Salut Pública de Catalunya dona per controlat epidemiològicament el brot de legionel·losi de Sabadell, ja que no s'ha produït cap nou afectat que hagi iniciat la sintomatologia durant els darrers 13 dies i que es pugui incloure en aquest brot comunitari. En total hi ha hagut 41 casos confirmats, dels quals 5 continuen ingressats i 6 són defuncions. Totes les persones ingressades tenen patologies de base greu. 4 d'elles estan en una situació clínica molt greu. La mitjana d'edat de les persones afectades se situa al voltant dels 75 anys. A hores d'ara, resten pendents els resultats dels estudis moleculars que han de permetre esbrinar l'origen causal del brot, tot i que en més del 50% dels casos arreu del món, l'origen no s'arriba a identificar amb certesa absoluta. D'altra banda, el brot de Ripollet s'ha donat per tancat en no haver-hi hagut cap cas nou durant 2 períodes d'incubació, és a dir, 20 dies des de l'inici de símptomes del darrer cas. La Generalitat recorda tant entitats com empreses la seva responsabilitat de mantenir en condicions higièniques les seves instal·lacions. Fa un mes que el carril Busbau de la C-58 es va obrir de forma permanent i en els dos sentits de la marxa. I els resultats han estat sorprenents, i és que s'ha doblat el nombre de vehicles, arribant als 6.500.
Aquest dilluns fa tot just un mes que el carril Busbau de la C-58 es va obrir permanentment, és a dir, 24 hores al dia els 365 dies de l'any i en els dos sentits de la marxa. Aquest canvi buscava una major utilització d'aquesta infraestructura, criticada des que es va inaugurar a finals de 2012 pels pocs vehicles que hi passaven. Segons dades del Servei Català de Trànsit, la mesura ha funcionat. En aquest mes el volum de trànsit s'ha pràcticament doblat. Abans hi passaven 3.600 cotxes al dia, ara ja en són 6.500. La xifra ja s'acosta més a la que es va calcular quan es va projectar el carril i que aleshores es va posar en 7.500 vehicles al dia. Des de la Generalitat es considera que aquesta era l'empenta que necessitava la via, que uneix la Meridiana amb Ripollet durant 6,5 quilòmetres. El Busbau es va reobrir el 13 de setembre després d'unes obres de condicionament a l'estiu per permetre precisament aquests canvis. Aquest carril vol promocionar l'ús del vehicle compartit, ja que només hi poden passar cotxes amb dos o més ocupants. Continuem amb temes relacionats amb la mobilitat, en aquest cas més sostenible que l'ús del vehicle privat. Terrassa ha estat capital de la bicicleta durant tot el cap de setmana. S'han fet moltes activitats, entre elles una ruta per la ciutat i per primer cop s'ha celebrat l'Assemblea General d'Ecombici. Terrassa ha estat la capital de la bicicleta durant tot el cap de setmana. La ciutat ha acollit per primer cop l'Assemblea General d'Ecombici, una federació que agrupa 55 associacions d'usuaris de la bicicleta de tot Espanya. Aquestes assemblees es fan dos cops l'any a ciutats diferents i serveixen per debatre sobre temes d'actualitat. En el cas de la d'aquest dissabte, s'ha posat sobre la taula la propera aprovació per part de la Direcció General de Trànsit del nou Reglament General de Circulació, on la bicicleta hi té protagonisme. Per exemple, obliga els menors de 16 anys a dur casc, un punt del que hi discrepa Ecombici, i limita els 30 km per hora a tots els carrers de la ciutat d'un sol sentit de circulació. Jo diria una aposta decidida per la bici, o sigui, pels mitjans de transports nets i saludables, anar a peu, en bici, en transport públic, és a dir, canviar de paradigma. Jo crec que és, tot està demostradíssim arreu d'Europa que sortim guanyant a nivell de qualitat de vida. Per tant, és això, invertir, fer una bona xarxa entre municipis que estiguin connectats amb la bicicleta, potenciar el cicloturisme també, és una font d'ingressos molt important i encara no es té prou en compte. Per tant, és una aposta forta per la bici. Durant tot el cap de setmana s'han celebrat diverses activitats que van començar el divendres amb la recepció institucional a l'Ajuntament. El diumenge al matí s'ha fet una ruta per tota la ciutat. Cada dia es llencen a Catalunya més de 700 tones de menjar en bon estat. Per lluitar contra aquest fet i conscienciar els ciutadans, el Consorci de Residus del Vallès Occidental ha posat en marxa una campanya que consta de tres accions i, a més, compta amb la participació d'una vuitantena de restaurants. Aquelles fulles que estan en contacte. Una crema de verdures feta amb les fulles exteriors de les carxofes, mandonguilles amb la carn del bru o els tomàquets de sucar al pa convertits en melmelada. Són algunes de les receptes que aprofiten les restes del menjar que ha elaborat el xef del restaurant Capritx, Artur Martínez. La seva masterclass dona el tret de sortida a una sèrie d'accions impulsades pel Consorci de Residus del Vallès Occidental per lluitar contra el malbaratament alimentari. El programa d'activitat s'ha presentat aquest dilluns a la Nova Jascaba. Segons un estudi de la Universitat Autònoma, cada dia a Catalunya es llencen 719 tones de menjar en bon estat, un 58% a les llars, i la resta als supermercats, botigues i restaurants. Per aquest motiu, la primera acció porta per títol Acaba't el plat a casa i consisteix en emportar-se el menjar que ha sobrat d'un menú en carmanyoles. 86 restaurants de la comarca s'han adherit a la campanya 25 de Terrassa. La campanya comença aquest dimecres i té una durada de 2 mesos. A més, el 22 de novembre i al Vapor Ventalló, l'Ajuntament i el Consorci organitzen un concurs de cuina anomenat La lluita per l'aprofitament. Dos equips encapçalats pels cuiners Artur Martínez i Jordi Garrido elaboraran receptes amb els productes que es recullin als mercats municipals i altres establiments. Les persones que vulguin participar han d'enviar una recepta a la pàgina de Facebook Residus Vallès o per correu electrònic. La ciutadania serà el jurat. Per poder participar com a jurat cal fer una aportació d'algun tipus d'aliment
que anirà a parar al rebost. La tercera acció del programa es durà a terme als municipis de menys de 20.000 habitants de la comarca. S'anomena Cuina per Compartir i vol fer arribar aliments cuinats que han sobrat de bars, restaurants i botigues a les famílies necessitades. Finalment, l'Ecofòrum 2014 també tractarà el problema ambiental, social, econòmic i ètic del malbaratament d'aliments i la contradicció que suposa llançar productes en bon estat al cubell de la brossa mentre hi ha persones que passen gana. Una jornada organitzada per la patronal SECOT ha analitzat avui els perfils de client per millorar les vendes al comerç. Per focalitzar les estratègies comercials s'han abordat tres grans perfils de clients: les dones, els sèniors i la generació Y, formada per les persones d'entre 18 i 33 anys. Hosti. La 12a Jornada Professional de Comerç que organitza SECOT se centra aquest any en el coneixement dels diferents perfils de client. Saber quines són les decisions de compra i les tendències actuals són elements que resulten clau als professionals del sector per definir una estratègia efectiva de venda. Per això, des de la patronal han encoratjat els participants a ser proactius i innovar per marcar diferències. Pensem que la formació contínua ens permet ser molt més àgils a l'hora de poder prendre decisions i poder fer aquests canvis que són els que necessitem avui en dia. El coneixement del nostre client ens dona les claus del que ell espera de nosaltres i de com podem fer arribar i interactuar bé amb ells i poder encertar exactament. Conferenciants i participants han destacat la importància del comerç per crear negoci, però també per fer ciutat i comunitat. En la inauguració, l'alcalde ha defensat com el funcionament d'un repercuteix en el desenvolupament de l'altre. El coneixement és la clau del progrés i sovint parlem d'innovació, parlem d'excel·lència, de talent, com a estratègies fonamentals per créixer de forma intel·ligent i buscar nous horitzons i oportunitats de negoci. I al final tot això acaba sent coneixement. I com aquesta jornada professional, qui més sap arriba més lluny, qui valora com una inversió el coneixement també arriba més lluny, qui perd temps, entre cometes, pensant en els seus clients, els tracta millor, els sedueix millor i els el trau en el seu establiment. Per focalitzar les estratègies comercials, la jornada ha analitzat tres grans perfils de clients: les dones, els sèniors i la generació I, també coneguda com a millennials, formada per 1.800 milions de persones al món d'entre 18 i 33 anys. Doncs alguns comerços del centre han obert les seves portes aquest diumenge 12 d'octubre, tot i ser festiu. Aprofitant que el Dia de la Hispanitat és un dels festius que la Generalitat ho autoritza, alguns establiments han decidit aixecar la persiana i fer calaix. Molts altres, però, han preferit descansar. Els carrers del centre de Terrassa s'han omplert d'ambient aquest diumenge 12 d'octubre, un dia considerat festiu, però en què alguns botiguers han decidit obrir. Aprofitant que el Dia de la Hispanitat és un dels festius que la Generalitat ho autoritza, alguns establiments han aprofitat per aixecar la persiana i fer calaix. Molts d'altres, però, han fet jornada de descans. Els comerços que han obert reconeixien que ha estat una jornada tranquil·la pel que fa a les vendes. Hem decidit obrir perquè tot el centre obria i creiem doncs, que dona una mica de vida al centre que estigui obert. Com ha anat? Bastant tranquil. A veure, el diumenge la gent s'aixeca tard, jo crec que a la tarda anirà millor. Anem a veure. És una aventura, això del diumenge del Pilar. Hi ha una miqueta de disconformitat perquè no tots han obert i està anant la coseta una miqueta fluixeta, la veritat. Hem obert també a les 11 del matí fins a les 2, una miqueta comptant amb els horaris de la resta de botigues i esperem que sigui una miqueta més fructífer. De moment està la coseta tranquil·leta, la veritat. L'obertura de botigues en un dia festiu també ha estat rebut amb bons ulls per part dels consumidors, que els ha permès adquirir les compres amb major tranquil·litat. Algunes botigues, fins i tot, han aprofitat per fer descomptes especials. El carrer Ample ha viscut aquest passat divendres a la nit la segona edició del certamen Fashion and Dinner Friday. Tot i l'amenaça de pluja, finalment s'ha pogut portar a terme en el tram comprès entre el Mercat del Triomf i el carrer de la Independència. El certamen està organitzat per l'Eix Comercial Sant Pere. Es tracta d'una passarel·la de moda per acostar les tendències de la nova temporada tardor-hivern, acompanyades d'actuacions musicals i d'un espai de restauració a càrrec d'establiments d'hostaleria del barri de Sant Pere. La Fashion Dinner Friday ha comptat amb la presència del tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado. La campanya Ara és l'hora ha arribat a Terrassa amb la Giganquesta. Ara és l'hora disposa en l'actualitat de més de 43.000 voluntaris que es desplegaran al llarg de les properes setmanes per tot Catalunya.
porta per porta per saber quina és l'opinió de la ciutadania sobre diversos temes, com ara la regeneració democràtica. Què li sembla més important de la relació Catalunya-Europa? Aquesta és una de les preguntes de la gigantesca. La campanya Ara és l'hora ha arribat a Terrassa aquest cap de setmana de la mà de l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural. Prop de 200 voluntaris terrassencs s'han mobilitzat per anar porta a porta a copsar quina és l'opinió del ciutadà respecte a diversos temes. L'economia, els serveis públics o la regeneració democràtica són alguns dels punts de què consta la gigantesca. La presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, ha estat una de les primeres a fer aquestes preguntes. Doncs escoltem els ciutadans de Terrassa, quins són els somnis, quins són els desitjos que tenen pel país de futur que estem construint. En lloc d'anar a dir, volem fer tal, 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 diem, què voldríeu? I de la suma de tots aquests desitjos, de tots aquests anhels, ens sortirà doncs, les propostes que farem als nostres polítics. Igual que Terrassa, ciutats com Santa Coloma de Gramenet, Mataró o Castelldefels també s'han mobilitzat aquest cap de setmana. Actualment, Ara és l'hora disposa de més de 43.000 voluntaris que es desplegaran al llarg de les properes setmanes per tot Catalunya. L'objectiu és poder arribar als 100.000 voluntaris. La relació entre l'art i la ciència ha estat analitzada al NatTech. En les conferències que s'han fet aquest dissabte, els ponents han evidenciat que l'art i la ciència molt sovint van agafades i lligades. La jornada ha estat organitzada per l'Associació Planeta da Vinci i el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Demostrar com d'interconnectats estan l'art i la ciència. Aquest ha estat l'objectiu de la jornada d'aquest dissabte al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. L'enginyer industrial Manel Sòria i el doctor en física Andrés Aragonesés han estat els encarregats de fer veure que l'art i la ciència molt sovint van agafades de la mà. S'ha mostrat com la fotografia astronòmica pot fer ús de coneixements científics per oferir imatges de la Via Làctea. Realmente hay que conocer arte y conocer ciencia a la vez para poder hacer unas fotografías que transmitan realmente lo que busca el autor. Por ejemplo, cómo fotografiar la Vía Láctea, pero que a la vez se vea la Tierra. Obviamente hay que saber astronomía, hay que saber tecnología, hay que saber de óptica y hay que buscar ese toquecillo. En la segona conferència, el protagonisme ha estat per Salvador Dalí. En aquest cas, Aragonesés ha fet un repàs a l'obra del pintor per veure com està plena de conceptes científics, com ara la física quàntica, la relativitat, la genètica o l'evolució. Dalí és un poco el gran desconocido en respecto a sus obras, porque el surrealismo, dentro de sus obras surrealistas, hay mucha, pero muchísima ciencia. Leía a los grandes científicos, hay física quàntica, hay relativitat, hay genètica, hay mucha ciencia en sus obras que, quizás si no lo sabes, passen desapercibides. La jornada ha estat organitzada per l'Associació Planeta da Vinci i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Caminada solidària. Més d'un centenar de persones han pres part en una iniciativa per l'alimentació infantil. Els participants han fet un donatiu. Els diners recaptats per Creu Roja es destinaran íntegrament a projectes d'alimentació infantil que es desenvolupen a Terrassa. Més d'un centenar de persones han caminat aquest dissabte solidàriament a favor de l'alimentació infantil, una iniciativa proposada per Creu Roja conjuntament amb Amics del Camí de Sant Jaume i Excursionistes.cat. Els participants, que han fet un donatiu de 3 euros, han sortit de la plaça de Can Roca a les 9 del matí i s'han dirigit fins al Llac Petit. Els diners recaptats es destinaran íntegrament als projectes d'alimentació infantil que es desenvolupen a Terrassa. El que tenim detectat amb els nostres estudis és que hi ha molta canalla que, malgrat no passar fam, el que sí tenen dificultats per tenir una alimentació adequada i equilibrada. Vull dir que el problema sabem que és important i volem fer especial incidència en aquest problema. Creu Roja ha impulsat aquesta campanya per garantir una alimentació saludable als infants en situació de vulnerabilitat, un col·lectiu que està creixent a Catalunya des que va començar la crisi. Actualment, el 29% dels infants es troben en risc de pobresa. Per aquest motiu, l'entitat dona a la ciutat beques de menjador escolar, targetes de suport a l'alimentació o kits d'alimentació per a nadons, entre d'altres. L'Auditori Municipal de Terrassa ha estat el punt de celebració aquest divendres a la tarda dels actes commemoratius del Dia Mundial de la Salut Mental, sota el lema Construïm una nova salut mental, ara sí. Els actes han consistit en la presentació del documental Àngels Berlín, de Ferran Llagostera, crònica del viatge a Alemanya de l'Orquestra de la Bona Sort,
grup musical format per persones amb problemes de salut mental. Un cop finalitzat el documental, l'Orquestra de la Bona Sort ha ofert una actuació en directe als assistents. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora de Salut, Josefina Soler, ha assistit a aquests actes de la Fira Mundial de la Salut Mental 2014. La caravana del voluntariat ha començat aquest passat divendres a fer-se veure per la nostra ciutat. L'objectiu és el de fer arribar a la ciutadania les opcions de voluntariat que ofereixen les diferents entitats de voluntaris de Terrassa i també donar a conèixer la seva tasca. Una autocaravana promocional i informativa s'encarrega de recórrer la ciutat i cada divendres s'instal·la en un punt diferent. Així, aquest divendres ha estat al districte 2, al costat del Centre Cívic Montserrat Roig, en un horari de 3 hores, des de les 5 de la tarda i fins a les 8 del vespre. El pròxim divendres, 17 d'octubre, li tocarà el torn al districte 3, al costat del Centre Cívic Alcalde Morera. El recorregut de la caravana del voluntariat acabarà el 7 de novembre al costat del Centre Cívic President Macià, al barri de Sant Pere Nord. La caravana del voluntariat compta amb la participació de l'Ajuntament de Terrassa i la Federació Catalana de Voluntariat Social. El 12 d'octubre, Dia de la Hispanitat i Dia de les Pilars. Coincidint amb la festa de la patrona de l'Aragó, el Centre Aragonès de Terrassa ha commemorat un any més el Dia del Pilar. L'acte central ha estat la missa a la catedral del Sant Esperit en honor a la patrona dels aragonesos. El Centre Aragonès de Terrassa ha commemorat un any més el Dia del Pilar. Ha estat aquest diumenge i per segona vegada consecutiva l'ofrena floral s'ha fet a la plaça Vella i no a la plaça Catalunya, on s'havia realitzat els darrers anys. L'acte central de la celebració ha estat la missa a la catedral del Sant Esperit en honor a la Mare de Déu del Pilar. Alguns membres de la comunitat aragonesa, vestits amb elements tradicionals, s'han ocupat dels cants de la missa i han sortit cantat una jota acompanyats de guitarres. Per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, aquest acte demostra la diversitat de la ciutat. És un acte ja clàssic en el calendari cultural de la ciutat, a més estem parlant d'una de les entitats més antigues de Terrassa i en el fons és un punt de trobada de tots aquests terrassencs, de centenars de terrassencs que fa molts anys van venir a la ciutat i que han contribuït doncs, que Terrassa sigui avui la ciutat que és, una ciutat amb riquesa cultural, amb diversitat i en el qual doncs, totes les persones, independentment d'on vinguin, doncs, puguin tenir els mateixos drets i oportunitats. El president del Centre Aragonès de Terrassa, Ramon Pujol, s'ha congratulat un any més de la resposta dels aragonesos a aquesta convocatòria. Nosaltres sempre estem més que contents perquè omplim la Iglesia i això al senyor bisbe li agrada moltíssim. I ja, com veureu vosaltres, cada any més. Avui estava una miqueta jo, perquè he vist que havia plogut i Mare de Déu, però ens ha atès, ha dit, i ens ha deixat fer-ho bé, que és el que nosaltres venim. Ara, el Centre Aragonès de Terrassa ja prepara una gran festa pel dia 22 de novembre, on totes les cases d'Aragó de Catalunya es reuniran a la ciutat. Els gallets que viuen a Terrassa han celebrat la 32a edició de la seva festa. Al llarg de tot el dissabte, la Irmandade Galega Ono Solar ha instal·lat una carpa a la Rambla d'Ègara, al costat de l'estació Terrassa Rambla dels Ferrocarrils de la Generalitat. El menjar gallec i la música galega i catalana han estat les protagonistes de la jornada, que a més ha servit per celebrar la 7a festa do Pulpo. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat del regidor de Cultura, Amadeu Aguado, han assistit a la celebració. A Terrassa viuen al voltant de 1.500 persones nascudes a Galícia o fills de famílies gallegues. Des de 1982 organitzen cada any una festa que vol ser un nexe d'unió entre Catalunya i el lloc on van néixer. La seu del Social del carrer de la Font Vella ha acollit aquest diumenge la festa del Dia de los Hinojos. Inicialment la jornada s'havia de portar a terme el diumenge anterior, el 5 d'octubre, a la zona de la Masia dels Bellots. Però l'organització va decidir ajornar-la pel terreny enfangat i per la predicció de pluja. L'Associació de Amigos de la Santa Cruz de Canjallar és la que ha organitzat aquest Dia de los Hinojos, que ha consistit en el segon concurs de tapa Isabel Abad. Els més petits han pogut gaudir d'una actuació de pallassos i posteriorment s'ha dut a terme la representació teatral de Doña Rosita la Soltera. Els regidors Amadeu Aguado i Teresa Casals han assistit convidats a la festa.
La Biblioteca Central de Terrassa ha estat el punt de trobada aquest divendres de la presentació del llibre d'artista Lo Clot. La presentació ha anat a càrrec dels artistes Victòria Casals i Ràdio Zúric. Es tracta d'una visió particular de l'infern de Dante Alighieri que intenta recuperar la tècnica artesanal de confeccionar un llibre d'artista. La mostra de Lo Clot també comprèn una exposició de pintures i obra gràfica. El tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió Social i Benestar Social, Manuel Pérez, i el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, han assistit a la presentació d'aquest llibre. També ho ha fet, entre altres personalitats, l'exalcalde Pere Navarro. Avui dilluns comença un nou programa a Canal Terrassa Vallès. Es diu El Quarto de Reixa i està dirigit i presentat pel periodista i company Quico Simó. El Quarto de Reixa abordarà cada setmana una entrevista de 25 minuts sobre la trajectòria professional d'algun terrassenc o vinculat a la ciutat o de la resta de la comarca. El programa s'emetrà cada dilluns a les 9 i les 11 de la nit i al llarg de la setmana en reemissió. El primer programa del Quarto de Reixa tindrà com a convidat el periodista sabadellenc Antoni Tortajada, director de programes com 300 o Històries de Catalunya. La setmana que ve la convidada serà la soprano Maria Teresa Ver. Fins ara, fem ara una breu pausa per a la publicitat i tornem de seguida amb tota la informació esportiva, com cada dia ens l'apropa Joan Gutiérrez. Fins ara. Rentem tot tipus de roba. Vestits, camises, vestits de núvia, de bateig... Tapetes, jocs de taula, jocs de llit, edredons de plomes, cobrellits, bànoves, cortines, catifes... Neteges tèxtils individuals i planxat de tot tipus de roba amb midó. Tintoreria, bugaderia, e-garnet. Pare Llaurador, 67. Maxon és modernitat. Maxon és classe. Maxon és elegància. Maxon és el teu estil. Maxon, sigues tu mateix. Bona nit. El retorn a Europa no està gens positiu per l'Atlètic, que ha quedat eliminat a la primera ronda de l'Eurohockey League. Des de la temporada 2008-2009, els groc i negres sempre havien passat la primera fase. Aquest cop, però, un gol els ha apartat d'estar entre els 16 millors del continent. Cares de decepció en els jugadors de l'Atlètic després de caure eliminats en la primera ronda de l'Eurohockey League, disputat al Pau Negre de Barcelona. El conjunt de Roger Pallarols ha acabat segon del seu grup amb els mateixos punts que l'Arminen, però el gol a Baraix ha deixat els terrassencs sense la classificació per al KO 16. Dissabte l'Atlètic empatava 2 amb els austríacs, que es col·locaven 0-2 al descans. Aquest resultat deixava fora els de Can Sales, ja que l'Arminen havia guanyat el Kelburn en la jornada de divendres, però els agarencs van saber reaccionar en el segon temps. Edu Roig primer i Marc Torrente empataven el partit i duraven esperances per diumenge. L'Atlètic havia de guanyar el Kelburn per 3 gols per acabar primer. Iñaki Freixa, abans del descans, ha fet l'1-0. Ignasi Guerrero, als 7 minuts de la represa, ha finalitzat un contraatac i ha fet pujar el 2-0. La gerra d'aigua freda, però, ha arribat 4 minuts més tard, quan Lee Morton ha retallat distàncies per als escocesos. L'Atlètic estava obligat a fer 3 gols més i n'ha aconseguit 2 en l'últim quart. Freixa, de fort xut, ha fet el 3-1. I Frank Di Mercurio, al 4-1, a 10 minuts per al final. Quedava temps i els agarencs embogien amb el cinquè, obra de Freixa.
però el Kelburn ha demanat veure repetida la jugada perquè considerava que Ignasi Guerrero havia tocat la bola amb els peus. Els àrbitres han acabat anul·lant el gol i, tot intentant-ho, l'Atlètic no ha pogut fer el 5-1. Pallarols no parla de fracàs a nivell col·lectiu i envia un missatge al Kelburn que no s'hi jugava res per l'actitud mostrada. Per mi, a nivell com a entrenador, penso que tenim equip per haver estat entre els 16 millors. Qui ha gestionat tot això sóc jo, per tant no ho he aconseguit, i és un fracàs meu per l'equip, no? Perquè a l'equip no li puc retreure res d'actitud ni de ganes. L'únic que em molesta una mica és el fet aquest, doncs, de veure que el rival, doncs, des del minut 1 estan perdent temps, com si, no sé, no van anar a guanyar el partit, van anar que no els hi marquessin més de 4 gols, però bueno, això ja et dic que forma part del que com cadascú es vol definir com es vol prendre l'esport, i això és molt llarg i espero que, sobretot amb el Kelburn, ens puguem tornar a trobar, perquè són actituds poc esportives que no ens van agradar, la veritat. Així doncs, l'Atlètic no acompanyarà la Gara i el Polo al CAO 16. No deixem l'Hierba. L'Atlètic no va tenir jornada de Lliga pel seu compromís europeu, però sí que es van jugar la resta de partits de la tercera jornada de la divisió d'honor masculina. El Club Egara va guanyar a domicili l'Atlético Sant Sebastián per 0-3, mentre que el Club Deportiu Terrassa va sumar la segona derrota a la Lliga. Va ser al camp del Júnior, dos gols de Gerard García en els primers 10 minuts, un d'ells de penal córner, van condemnar l'equip de les Pedritxes, que no va tenir capacitat de reacció. Els santcugatencs fins i tot van poder aconseguir un resultat molt més contundent, però el porter Nil Sánchez i la defensa granca van evitar més d'un gol. A la categoria femenina, el Club Egara va superar per 3-1 la Universitat de Sevilla, sumant així la primera victòria a la Lliga. Les ratllades van sentenciar el partit en el primer temps. Per la seva banda, l'Atlètic va aconseguir el primer punt en empatar a Canàries 1-1 amb el Taburiente. Després d'una derrota i un empat, l'equip femení del Club Egara ha sumat aquest diumenge la primera victòria a la Lliga. Ha estat davant de la Universitat de Sevilla, equip que acaba de pujar de categoria. El conjunt d'Adrian Luc ha encarrilat ràpidament el triomf, ja que ha aconseguit dos gols en els primers 5 minuts. Cristina Salvatella, punxant una bola en un penal córner executat per Maria Tos, ha inaugurat el marcador als 2 minuts. I poc després era Carola Salvatella qui ha aprofitat una assistència de Tos per marcar a porteria buida. Partícips de les dues primeres dianes, Tos ha fet el 3-0 en el segon període d'un fort xut. A la represa, el Club Egara s'ha relaxat i això van aprofitar les andaluses per retallar distàncies. Norbis, en el refús d'un penal, ha batut Mariona Giravent. Lo importante era ganar el partido. Yo pienso que empezamos el partido muy bien, empezamos con mucha intensidad y metemos goles prontos. Pero lo malo es que eso nos ha hecho un poco relajar un poquito, entonces sobre todo el tercer y cuarto cuartos nos ha faltado un poco la calidad de juego y al final tuvimos para meter 3 o 4 más y no metimos, teníamos uno parado en la línea, otro que lo pararon, pero tuvimos muchas ocasiones y faltaba un poco meter un poco más de calidad de juego para meter más goles. Per la seva banda, l'Atlètic ha arrencat un valuós punt, el primer de la Lliga, en empatar 1 al camp del Taburiente. Deixem l'hoquei i parlem de futbol. El Terrassa completa la seva setmana rodona després de guanyar el Martinenc per 3-0 a l'Olímpic. El conjunt de David Pirri suma 9 punts de 9 possibles en una setmana i puja fins a la desena posició. El Terrassa Futbol Club continua amb la bona ratxa i aquest diumenge ha sumat la tercera victòria consecutiva després de superar per 3-0 el Martinenc. Així doncs, el conjunt de David Pirri completa la seva excel·lent setmana, sumant 9 punts de 9 possibles. Un triomf que permet als agarencs donar un salt molt important a la classificació. Són desens amb 11 punts. El Terrassa ha sabut aprofitar molt bé les ocasions que ha tingut i en el minut 19 ha inaugurat el marcador. Àngel Pérez, en una acció de Murri, s'ha avançat a Josué, que ha volgut deixar la pilota amb el pit al seu porter per fer l'1-0. El Martinenc ha respost amb un contracop del Heidi, que Ortega ha enviat a corna. Ha estat l'única errada defensiva dels locals, perquè a la mitja hora de joc, Marc Vilajosana ha fet el segon. El davanter ha aprofitat una gran assistència de Jaime per batre Carulla. El mateix jugador ha tingut el tercer en les seves botes abans del descans. A la represa, els visitants han tingut l'oportunitat de retallar distàncies en una jugada d'estratègia, però la rematada de Diego, a boca de gol, l'ha interceptat la mà d'Ortega i posteriorment el travesser. El partit se l'ha posat definitivament de cara al Terrassa amb l'expulsió del Heidi,
que ha vist la targeta vermella directa per una agressió a Pere Sagarra. La sentència ha arribat en el minut 78. Carles Montoro, que havia sortit en el segon temps, ha aprofitat una gran assistència de Batanero per fer el 3-0. Ni antes éramos tan malos, ni ahora somos tan buenos. Partido complicado, pero había que sacarlo. Y eso es lo que tenemos que, nuestro objetivo es eso, sacar los partidos, pero partido a partido. Sabemos que tenemos el cuerpo técnico, los pies en el suelo, sabemos que lo hemos pasado muy mal las primeras 5 jornadas, que lo hemos pasado muy mal, y este es el recuerdo que tenemos que tener toda la temporada. Mejor recuerdo que ese es el que nos pone el pie en el suelo y, no, y nos mete el pecho para dentro. Comenzaba una mica malament, pero está claro que ahora la dinámica es positiva, però com et dic, no, encara no, no hem fet res, vull dir, ara estem allà a meitat de taula, que ni fu ni fa, però hem de seguir i ficar-nos a dalt. Diumenge, el Terrassa visita el Vilassar de Mar. Doncs en aquest partit s'ha tornat a veure Jesús Fernández a la llotja de l'Olímpic. El president i màxim accionista del Terrassa ha estat acompanyat per Manel Ferrer, amb qui fa uns anys compartia la Societat Anònima Esportiva. També hi eren part de la Junta Directiva, com el mateix vicepresident esportiu Celestino Jaime, qui encapçala una de les propostes de compra del club. Jesús Fernández ha estat molt relaxat en tot moment, somrient i conversant amb diferents personalitats sense cap símptoma aparent de la crisi que envolta l'entitat. Tampoc hi havia moltes pancartes de socis i aficionats en contra de la seva gestió. El que està clar és que, tot i la presència a la llotja, a les properes setmanes el màxim accionista del Terrassa podria vendre el club, tot i que no descarta que acabi formant part d'alguna de les propostes que té sobre la taula. Bon debut de l'equip femení de waterpolo del Club en Natació Terrassa. Dissabte, el conjunt de Xavi Pérez va derrotar el Concepción de Madrid per 13-10. 3 punts molt importants davant d'un rival directe en la lluita per la permanència. El Club Natació Terrassa ha debutat amb victòria a la primera jornada de la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo després de vèncer 13-10 al Concepción Ciudad Lineal. Al conjunt de Xavi Pérez li ha costat entrar al partit i ha estat molt erràtic en atac, fins i tot fallant un penal. En canvi, les madrilenyes han fet 2 gols a Laura Almirall, substituta de la lesionada Ana Copado a la porteria. Cristina Fernández i Itziar Pavón col·locaven un perillós 0-2. El marcador no feia justícia al que s'ha vist en els primers 8 minuts, però les agarenques han anat a més i han capgirat ràpidament la situació. El parcial en el segon quart ha estat de 5-1. Maria Cifuentes i Raquel i Ana Roldán han fet el 3-2. Cristina Cantero i Gemma Gutés han eixamplat les diferències, marxant al descans amb 5-3. 2 gols d'Anna Mandula per al Concepción en el tercer període han equilibrat el marcador, però aquest cop el Natació no s'ha deixat sorprendre. Gutés, tot i no estar al 100%, ha fet 2 dianes més i ha situat el 7-5. L'últim període ha estat un festival golejador, amb un total d'11 gols, 6 d'ells per a un Club Natació Terrassa que ha controlat el partit fins al final. Les jugadores més joves han tingut també els seus minuts, fins i tot la portera Sandra Domene. En tots els partits ho hem de donar tot, sigui complicat, sigui fàcil, però sobretot els que estan més igualats hem de demostrar qui som i donar-ho tot. Al principi ha costat una mica, però després ja hem començat a pujar el ritme del partit, hem començat a veure que teníem moltíssimes possibilitats i hem començat a remuntar i bueno, els 3 punts ja estan a casa. A l'inici ens ha faltat la manca aquesta de competició, el primer partit, ens ha faltat el rodatge aquest que et dona la competició, a la que hem entrat en partit i hem anat passant les parts, l'equip s'ha sentit millor. I avui molt, molt content perquè dues d'elles han marcat gol, l'Anna ha fet 2 gols, la Cristina ha fet un altre gol, la Paula ha estat jugant moltíssims minuts defensant la boia i ha fet un gran partit, i fins i tot la Sandra, al final, la segona portera de l'any 2000, també ha jugat un parell de minuts, i això és molt important perquè ens farà créixer i ens farà millorar, que és el que volem. El proper dissabte, les terrassenques visiten el Club Natació Rubí en el derbi comarcal de la jornada. Com has pogut veure, Laura, una jornada de cap de setmana força positiva, sinó que està per aquesta eliminació de l'Atlètic en aquesta ronda 1 de l'Eurohockey League. Anava a la gara, de cara ja al mes de març, al Cossetge. Si té més sort. Si té més sort i una miqueta pot revenjar-se, entre cometes, de l'Atlètic i guanyar algun d'aquests rivals, l'Arminen Austríac. Demà repasso la resta del cap de setmana. Perfecte, Joan. Fins demà, que vagi molt bé. Doncs ens acomiadem aquí. Ja sabeu que teniu més notícies al web terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials, al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Que vagi molt bé i passeu una bona nit. Fins demà.